Benvinguts a Presentant Impresentables, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el primer capítol. Comencem! Ens trobem al mes de setembre de 1894 a l'església de Santa Clotilde a París, on hi ha un militar vestit de civil assegut en un banc sentint missa. A l'altre extrem del banc hi ha una senyora, Madame Bastian, que també està sentint missa. La senyora porta un paquet embolicat en paper. Pocs minuts després, Madame Bastian s'aixeca i marxa. El nostre protagonista, el tinent Hubert Joseph Henry, observa que la senyora que s'asseia al mateix banc ha oblidat el paquet que portava. L'agafa i marxa ell també. Marxa cap al Ministeri de la Guerra, on té la seva oficina, el Departament d'Estadística, departament que, a més de la seva tasca, es dedica a fer tasques d'espionatge per a ambaixades estrangeres, entre elles el principal rival i enemic, encara que estiguem en temps de pau, Alemanya. El nostre protagonista obre el paquet, oblidat per Madame Bastian, paquet que conté el contingut de la paperera de l'agregat militar de l'ambaixada alemana a París. Madame Bastian és la dona de la neteja de l'ambaixada i es dedica a passar informació al Ministeri de la Guerra del govern francès. El nostre protagonista es posa a analitzar els documents que contenen el paquet. Papers sense importància, assumptes de tràmit, però, de sobte, n'hi ha un que li crida l'atenció. És com un índex, una numeració de temes i de documents i temes. I posa el següent. Una nota sobre el fre hidràulic del nou canó de 120 mil·límetres i la manera de fer-lo servir. Una nota sobre la tropa de cobertura. Una nota relativa a Madagascar. El projecte de manual de tir de campanya. El nostre protagonista s'horroritza al pensar. Aquest paper fa referència a dades reservades a l'exèrcit francès i està en coneixement dels alemanys. Aquestes dades només poden haver estat facilitades als alemanys per algú que estigui dins de l'exèrcit. Un espia. Immediatament informa el ministre de la Guerra, el general Mercier, que ordena que l'espia sigui descobert. Comencen una investigació prenent com a base la cal·ligrafia del document trobat. El document s'anomenarà Bordegaux, el Barà. S'arriba a la conclusió que el traïdor ha d'estar a l'Estat Major. A l'Estat Major hi ha un home culte, gris, dedicat a la seva feina però sempre sense sobresortir en cap aspecte. Un home, no obstant, que té un tret que el fa especialment sospitós. És jueu. Enmig de l'antisemitisme de l'època, a la que els jueus eren considerats com a falsos francesos o traïdors en potència, va centrar-se a la investigació. Es va encarregar la mateixa al comandant Armand du Petit Clam, que va determinar que, tot i que molt vagament, hi podia haver alguna similitud molt feble amb la lletra del presumpte espia i del Bordegaux. El presumpte espia era un capità anomenat Alfred Dreyfus i era nascut a Alsàcia, quan aquesta era francesa. Després de l'annexió a Alemanya des de la Guerra Franco-Prussiana del 1870, va passar a ser francès i va ingressar a l'exèrcit. Finalment, el comandant du Petit Clam va determinar que, amb tots els informes, que les evidències, tot i possibles, eren encara molt febles i que hi havia molts dubtes de que realment la lletra fos del capità Dreyfus, però calia un culpable. El ministre de la Guerra, el general Mercier, tenia molta por que l'assumpte sospís a la llum i que no es trobés cap culpable. Per tant, calia un culpable. I si aquest culpable no sortia, segur que aquest jueu ho era. Es va muntar una operació destinada a arrencar la confessió al culpable. Es va convocar el capità Dreyfus, al Ministeri de la Guerra, per a una inspecció rutinària. I, el dia assenyalat, el comandant du Petit Clam va presentar-s'hi amb la mà embenada. Després d'unes paraules intranscendents, li va dir: "He de presentar un escrit a la firma del general de Boadef i, malauradament, tinc mal a la mà. Podria, si us plau, fer-ho al meu lloc?" El capità Dreyfus es va posar a escriure i el comandant du Petit Clam va començar a dictar, observant les seves reaccions. Una nota sobre el fre hidràulic del nou canó de 120 mil·límetres i la manera de fer-lo servir. Una nota sobre la tropa de cobertura. Una nota relativa a Madagascar. El projecte de manual de tir de campanya. Tot i fer pauses estudiades, no va veure cap reacció especial en el capità Dreyfus. No obstant, el comandant du Petit Clam es va treure una pistola i la va deixar sobre la taula, dient-li: "En nom de la llei, us arresto per alta traïció." Va ser tancat a la presó i durant dies i més dies el comandant du Petit Clam el va fer escriure amb la mà esquerra, amb la mà dreta, d'esquenes, i les evidències seguien sent molt febles. Va arribar un moment que va pensar que aquell home no podia ser culpable. Llavors, el que tant havia temut el ministre general Mercier va passar. Va sortir la fega a la llum. El diari antisemita La Libre Parole es va fer ressò que s'havia trobat un document on es provava que els alemanys disposaven de dades reservades facilitades per algú i que s'havia detingut un jueu per l'assumpte. El general Mercier va mobilitzar tothom. Res de deixar en aquell home. Aquell home era culpable i, si no ho era, és igual. Era o el cap d'aquell home o el cap del ministre i el seu equip. Calia investigar més per trobar indicis de la culpabilitat d'aquell home. El nostre protagonista, el lieutenant Henry, va començar a treballar.
buscant proves amb les dades facilitades per Madame Bastian, de l'ambaixada d'Alemanya. I va seguir fent-ho fins al dia que es va celebrar el Consell de Guerra contra el capità Dreyfus, el 19 de desembre de 1894. En el judici, es va fer palès que les proves que s'aportaven no donaven la certesa que Dreyfus fos realment qui havia escrit el Bordegó. No obstant, l'acusació va cridar el nostre protagonista com a testimoni, i el qual va declarar: "El traïdor que nosaltres busquem és ell, ho juro!" Davant la deliberació, el ministre general Mercier, de forma totalment irregular, va presentar al tribunal una prova irrefutable de la culpabilitat de Dreyfus, una prova que no va poder veure la defensa. Dreyfus va ser declarat culpable i condemnat a la degradació pública i a la deportació perpètua a la Île du Diable, que era una colònia a la qual es feia servir com de presó. El 5 de gener de 1895 es va produir la cerimònia pública de degradació de Dreyfus. "Alfred Dreyfus, vostè ja no és digne de portar l'uniforme de l'exèrcit de França. En nom del poble francès, us degradem." Mentre li trencaven l'espasa i li arrencaven els galons, i mentre el públic cridava "Mori el jueu traïdor!", Dreyfus cridava "Es degrada un innocent! Visca l'exèrcit! Visca França!" Des del balcó de l'escola militar, al costat del nostre protagonista, un militar recent nombrat cap del servei d'intel·ligència i, per tant, superior del nostre protagonista, observava l'escena, convençut, com tots els que hi havia, de la culpabilitat de Dreyfus. Aquest militar, anomenat George Picard, va començar a treballar sobre els documents aportats per Madame Bastian. De sobte, va trobar una nota. Una nota de l'agregat militar alemany a un militar francès. Aquest militar s'anomenava Ferdinand Vaisin Estegazzi. Seguidament, Picard va començar a comparar els escrits que disposaven, inclòs el Bordegó, i coincidien plenament. A més, Estegazzi, a diferència de Dreyfus, que era un pare de família, de bona posició social i sense cap mòbil aparent per trair el seu país, llevat que era un jueu, Estegazzi sí que tenia un mòbil, era conegut a l'exèrcit tots els seus problemes econòmics. Picard va anar a veure el ministre i li va explicar que s'havia condemnat un innocent, que el comandant Estegazzi era el traïdor i no Dreyfus. El ministre va negar-se en rodó a reconèixer l'error. "L'Armée de France no pot haver comès un error. La justícia militar mai condemna un innocent. Si Estegazzi és un traïdor, que s'obri una causa contra ell. Però Dreyfus és un culpable condemnat." Picard i el ministre varen discutir i Picard va dir que ell no s'emportaria el secret a la tomba. I el ministre va contestar: "I tant que ho faràs. Ho faràs a França o ho faràs a les colònies, perquè a partir d'ara la teva carrera militar s'ha acabat." Picard va ser cessat i seguidament traslladat com a inspector de l'exèrcit ben lluny de França, a Tunis, amb l'esperança que una bala perduda d'algun natiu acabés amb ell. I pel que fa a Dreyfus, va ser portat a l'Illa del Diable, un lloc inhabitable amb l'esperança que també acabés morint. Així, el secret i l'honor de l'Armée Française quedarien salvats. Però ni un ni l'altre van acabar morint. Picard, abans de marxar a Tunis, es va entrevistar amb Mathieu Dreyfus, germà del capità Dreyfus, que en aquells moments era dels pocs que intentaven demostrar la innocència del seu germà. Va explicar-li tot i va apuntar el nom del verdader culpable, potenciant la campanya i el debat sobre la injustícia que el seu germà havia rebut. Paral·lelament, i en sentit contrari, la Libre Parole i els altres diaris antisemites, a part d'afirmar que Dreyfus era un traïdor, també deien que el més important, en tot cas, és el prestigi de l'exèrcit i que no pas la vida d'un pobre desgraciat. El nostre protagonista, el lieutenant Henry, va ascendir a cap del Departament d'Intel·ligència, dedicant-se a fabricar proves i més proves contra Dreyfus. No obstant, els debats al carrer continuaven i les publicacions de documents i l'esment del verdader culpable varen motivar que l'exèrcit efectués el 1898 una vista contra Estegazzi. En aquesta vista, el lieutenant Henry, el nostre protagonista, va ampliar-se a fons falsejant totes les proves que va poder per demostrar que Estegazzi no era més que una pobra víctima de les maquinacions dels partidaris de Dreyfus, que volien carregar el mort a un innocent en lloc d'aquell jueu. El Consell de Guerra va declarar la innocència d'Estegazzi, que va sortir aclamat pels cercles monàrgics i conservadors. Picard, que va intervenir en el judici, va declarar que el nostre protagonista, el lieutenant Henry, havia fabricat i o alterat les proves per protegir Estegazzi i inculpar Dreyfus. El tinent Henry va sortir-se com va poder, però, seguidament, va retar a Picard a un duel amb espases, duel que es va produir a l'escola militar i on Picard va ferir el nostre protagonista al braç. La intervenció de Picard, no obstant, en aquest judici va sortir-li cara, ja que va ser expulsat de l'exèrcit i tancat a la presó durant un any per revelació de secrets de l'exèrcit. El debat, però, cada cop era més sorollós i estava més en boca de tothom. El prestigiós escriptor Émile Zola va fer un article que va ser determinant. En aquest article, titulat Jacques, va donar els noms i cognoms de les persones que havien intervingut en muntar la farsa acusatòria contra Dreyfus. Evidentment, el lieutenant Henry, el nostre protagonista, hi era. Émile Zola, per aquest article, va ser acusat per difamació i va haver-se d'exiliar a Anglaterra.
El temps anava passant, els governs es succeïen, i s'anava veient que les argumentacions dels antidreyfusards, com es coneixien els que estaven convençuts que Dreyfus era culpable, estaven basades en que era un jueu i prou. Les altres proves no eren prou consistents. De tota manera, el nou ministre de la guerra, el civil Godefroy Cavaignac, apoyant-se amb el servei d'intel·ligència i amb el nostre protagonista al capdavant, va decidir tancar definitivament el tema i va afirmar al Parlament que tenia uns documents on es provava de forma irrefutable la culpabilitat de Dreyfus. Més tard, el ministeri, a la seva oficina, en examinar aquests documents, va observar que de forma bastant barroera estava l'escriptura modificada perquè s'assemblés a la de Dreyfus. Va convocar el nostre protagonista i li va demanar explicacions, explicacions que naturalment no tenia. Finalment, sota pressió, va confessar el frau. En el mateix moment, va ser arrestat i tancat al forn Mont-Valérien. L'endemà, el 31 d'agost de 1899, va ser trobat mort. S'havia tallat el coll amb una navalla de afaitar. En vista de l'escàndol, el ministre va dimitir seguidament. Estagatzi va fugir a Anglaterra, des d'on seguiria fent proclames antisemites, acusant Dreyfus de ser el traïdor en lloc d'ell. Finalment, l'exèrcit va haver de revocar la condemna contra Dreyfus, però era massa gros fer-ho de cop. L'armée française mai s'equivoca. Ho va fer a poc, pas a pas. El va portar de l'Ile du Diable, va repetir el Consell de Guerra, que es va celebrar a Rennes, i en el qual va intervenir novament el coronel Picard, i es varen presentar les proves aquest cop sense alterar. No obstant, va tornar a ser declarat culpable, però van observar com circumstàncies atenuants. Va ser condemnat a 10 anys de treballs forçats. 10 dies després, amb la salut dedicada pels anys que va estar a l'Ile du Diable, es va acollir a un indult proclamat pel president de la República, Émile Loubet, que li va aconseguir. La rehabilitació completa del capità Dreyfus no va arribar fins al 1906, quan, en una nova vista, se li varen restituir tots els seus càrrecs. No obstant, tot seguiria tenint cua. Quan va tornar a l'exèrcit, un antidreyfusard li va disparar i el va ferir lleument. El coronel Picard també va ser rehabilitat i amb el temps va arribar a ser ministre de la guerra. Émile Zola va morir accidentalment quan la seva xemeneia es va misteriosament embussar. Xemeneia que havia estat netejada feia una setmana per una escura xemeneies que era antidreyfusard. El ministre de la guerra, general Mercier, en el període de 1895 a 1906, va ser cessat en un dels molts canvis de govern que va haver-hi i es va retirar de l'exèrcit. Amb el temps va ser senador a l'Assemblea Nacional i no va patir cap represàlia. El comandant del Petit Eclam va ser expulsat de l'exèrcit, però més tard, a la Primera Guerra Mundial, va ser readmès com a soldat ras a les ordres del seu fill i moriria a la guerra. Com a epitafi pel nostre protagonista, cal dir que un cop mort i demostrada la seva culpabilitat, encara hi va haver qui el va considerar un màrtir, i fins i tot es varen fer subscripcions a la Libby Pagol per erigir una estàtua en el seu honor, estàtua que no es va fer al final. I fins aquí el capítol d'avui. Esperant que us hagi agradat, ens despedim fins al proper impresentable. Adéu-siau!